Arribem ara a l'agenda, repassem breument què ens espera aquesta setmana a Cardedeu. Demà l'Institut Municipal d'Educació organitza la xerrada de primària a secundària, un pas important. Serà a les 8 del vespre al Centre Cultural. Dimecres, la Biblioteca Mar de Vilalba acull una nova tertúlia literària. Raimon Portell moderarà la xerrada sobre el llibre Sidra al Mar Rossi, de Lee Lori. Serà a 8:45 de la nit a la biblioteca. Dijous se celebren els actes institucionals del Dia Internacional de les Dones 2009. Des de les 8 del vespre, el Centre Cultural acollirà la lectura del manifest, el recital de poesia Paraules de dona i la projecció de la pel·lícula Antònia, de Marlene Goris. Aquest cap de setmana, l'Esbarjo Verdi projecta la pel·lícula italiana Gomorra, de Matteo Garrone. Els passis seran dijous a les 10 de la nit, divendres a les 9 i diumenge a les 7 de la tarda. Dissabte, a la plaça de la Llibertat del Poble Sec acull una audició de sardanes amb la Cobla Ciutat de Terrassa. Serà a partir de 5:45 de la tarda. Organitza l'Agrupació Serranista de Cardedeu. Mitja hora més tard, a les 6 en punt, la plaça de Sant Corneli acull una nova sessió del Sant Corneli Músic. Aquest cap de setmana hi actuen Narcís Peric i la Caravana de la Bona Sort. Dissabte, el Centre Cultural acull un espectacle amb segell cardedeuenc. Mont Produccions presenta Mozart Nu. Serà a les 10 de la nit i l'entrada costa 10 euros. I diumenge arriben els Titelles de la mà de la companyia Xip Xap, que ens explicarà el conte de la lletera. Serà a les 5 de la tarda i les entrades costen 3 i 4 euros. Durant aquests dies s'inicien les jornades de portes obertes de les escoles i instituts de Cardedeu. L'escola Dolors Granés ho farà els dies 16 de març a partir de 3:45 de la tarda i el 20 de març a partir de les 9 del matí. La jornada de portes obertes de l'escola Germans Corbella serà el dia 14 de març a partir de les 11 del matí. L'escola Mil·lenari la celebra els dies 17 de març a partir de les 3 de la tarda i el 18 de març a partir d'un quart de 10 del matí. Les Aigües ho fa els dies 10 de març a 3:45 de la tarda i l'11 de març a partir d'un quart de 10 del matí. Can Manent obrirà les seves portes el 18 de març a les 6 de la tarda. L'IES Manel Raspall també el 18 de març a partir de les 7 de la tarda. El SUI ho farà el 21 de març a les 11 del matí i el CES Pla Marcell el 18 de març a les 6 de la tarda. Última setmana per apuntar-se al curs d'art sobre noucentisme que organitza el Museu Arxiu Tomàs Balvei. El curs es farà de l'11 de març al 6 de maig, tots els dimecres de les 7 de la tarda a 8:45 del vespre. El preu del curs és de 50 euros. Fins aquest diumenge podeu veure al vestíbul del Centre Cultural l'exposició sobre el síndic de Greuges. Els horaris són de dilluns a divendres, de les 5 a les 8 de la tarda, i els caps de setmana, quan hi hagi activitat, al Centre Cultural.